teniu aquí al got? Aigua. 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 Entera l'aigua. De quin color és l'aigua? De paret. No té olor. No té color. I un poquito de paret. Oloreu l'aigua. De què fa olor? No té? No té olor. Beveu una miqueta d'aigua. A què té gust? No té gust. L'aigua no té? L'aigua no té? L'aigua no té ni color, ni olor, ni gust. Ara, agafeu l'aigua. Que no la podeu agafar? Per què? S'escape entre els dits. I com és que s'escape? És un líquid. Posat a l'aigua. I de què fa olor? Què és això? Mira el que diu la Ona. Té una infusió. Posat. De què té gust? Si ens la bevem, de què tindrà gust? A veure, beveu, a veure si té gust de xocolata. Té gust de xocolata? Sí.
Està bo? No, que no, noiet. Que està bo? Que està bona?